I avui us presentarem la flora de Collserola. Ai, la fauna de Collserola. Ocells. Rossinyol del Japó. És una espècie exòtica, amb un plomatge generalment verd grisenc, en gran expansió des de l'inici dels anys 90. Actualment ja és present a tots els sectors forestals de Collserola. Pit roig. És un ocell petit i arrodonit, que fa uns 14 centímetres de llargada. Té un plomatge marronós, per sobre gris blanquinós, per sota amb una taca vermellosa ataronjada. La merla. La merla té el mascle de color negre, amb el bec groc i té un cercle grogonet que endarrere l'ull. Mentre que la femella és de color marronós, amb tonalitats rosenques al pit. Aligot al vespre europeu. És el gran protagonista de la migració de la tardor i s'alimenta de vespre, el motiu pel qual té unes estacades protectores envoltant del bec i dels ulls. Fins aquí la nostra presentació. Moltes gràcies.